Benvingudes al Centre Cultural del Casino d'aquí Manresa. En aquest acte, que com ja sabeu es celebra coincidint amb la Marató de TV3, que enguany està dedicada a les malalties cardiovasculars. Avui som 16 de desembre, a tot Catalunya se celebra la Marató. Nosaltres concretament ens hem desplaçat a Manresa perquè se celebra l'aniversari de la revista El Demà i en aquest motiu i aprofitant la Marató de TV3 han volgut fer un event on s'han convidat diversos músics de la panoràmica catalana perquè realitzin un concert solidari per la Marató de TV3 que enguany està dedicat a les malalties cardiovasculars. És Joan, ha estat presentador, rider, Chinito... Jo mai havia fet tantes coses en un concert. Aquí, ni cas. Hem portat l'equip de so, hem posat els ferros de la bateria, hem estat controlant que tot sonés bé, ens hem acollonit quan hem començat a tocar abans d'hora perquè no havia arribat un ampli, ha sigut brutal. Però contents. No, una experiència molt guapa. I una bona causa, que collons. Ja n'estic fan de reprimir els meus instints que em defineixen com un salvatge animal. I si em tingués tota per vida faria com un sac amunt i elèctrics que et cansessis de cridar. I si em tingués aquí al meu llit com un dia em faria veure tan compaixer de deixar-te ni un instant. Faria, et mossegaria, tindria oberta per poder trobar allò que vull tastar. Tenen també la seva actuació a Manresa amb aquest estímul mai tan Si voleu alguna cosa, tenim maquetes. De fet, veient les malalties cardiovasculars hem sentit que l'Oriol comentava que ell personalment també havia tingut vincles amb aquesta malaltia. Sí, llavors va morir un company de classe, llavors ell va ser el que més també va tenir més empenta a l'hora de voler venir a tocar. Repetiríeu l'experiència? I tant, només per veure la gent que ha tocat aquí avui.